Moltes gràcies. No em tocava ara fer la presentació, però qüestions externes ens han... que us mostri l'activitat que estem fent nosaltres a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya en referència a temes de productes i temes d'intel·ligència artificial. Una de les característiques nostres que tenim més importants dintre de l'Institut i un dels objectius és generar valor afegit a totes aquestes dades i crear productes finals. És a dir, nosaltres una miqueta la idea que tenim a l'Institut és començar des del que és la ciència, afegir-li la tecnologia i sobretot tenir clars problemes que necessitem resoldre que siguin útils per la ciutadania, pel territori, per tota la gestió del territori, etc. i empreses que puguin estar interessades, òbviament, i generar un producte de valor afegit. Aquí tenim uns exemples de productes bàsics que podem obtenir amb dades de teledetecció, d'observació de la Terra, com pot ser el moviment del terreny, obtingut amb dades radar, dades de l'emissió tèrmica, amb sensors aerotransportats, el verd urbà, contaminació lumínica, tots aquests són exemples de productes que nosaltres podem obtenir amb aquestes dades de sensors sobre plataformes aerotransportades o sobre satèl·lit. Ara us mostraré ràpidament una sèrie d'exemples que nosaltres, de productes ja finals que nosaltres fem a l'Institut, simplement abans d'entrar en més detalls de la intel·ligència artificial, perquè veieu una miqueta la gamma de productes que nosaltres generem a l'Institut. Tenim des de el que comentàvem de contaminació lumínica, amb sensors hiperespectrals, amb Uvenir, el verd urbà, amb càmeres fotogramètriques, illes de calors, amb sensors hiperespectrals tèrmics, també classificació de materials, també amb sensors hiperespectrals tèrmics i Uvenir, i també, per exemple, una calculadora solar basada en dades LIDAR, amb temes més geomètrics que podem obtenir d'aquestes dades del LIDAR. Més exemples, exemples relacionats amb monitorització d'aqüífers, aquest és un tema molt important, sobretot en temes de canvi climàtic i tots els recursos hídrics que tenim que preservar. També el tema de la vulnerabilitat que tenim en el nostre territori enfront a illes de calor. I després també fem col·laboracions com en exhibicions d'aquesta de Space for Our Planet, on teníem un exemple d'una de les aplicacions que nosaltres fem en teledetecció. I ja per acabar, perquè veieu tot el munt de coses que nosaltres fem, que fem moltes, no sé si les fem bé, però fem moltes, seria, per exemple, estem oferint el mosaic de Sentinel-2 mensual, amb correcció atmosfèrica. També tenim temes de desenvolupament d'un visor agroforestal, mesures de la qualitat de l'aigua en cossos d'aigua interiors, sistemes també de monitorització, que ja hem vist alguns exemples avui, d'inundacions, sobretot amb imatge radar, i també mesura de la clorofil·la de l'aigua. Tot això són un munt d'exemples, un munt d'aplicacions que desenvolupem a l'Institut, però aquí arriba el problema, el paradigma que tenim, que apareix de quan tenim la necessitat de fer servir la intel·ligència artificial. I per nosaltres, segons la nostra experiència a l'Institut, ha aparegut quan tenim que automatitzar una sèrie de processos, quan tenim una sèrie de dades brutal que ja no podem manegar de forma manual, encara que ho intentem, i sobretot quan necessitem molta freqüència en l'actualització d'aquestes dades.
Quan ajuntem tots aquests problemes és quan a nosaltres ens ha aparegut la necessitat de fer servir la intel·ligència artificial. Ara en aquesta intel·ligència podrem tenir estratègies de machine learning o deep learning depenent de les dades i de les necessitats que tinguem en cada cas. Ara us mostraré quatre casos de la nostra aplicació de la intel·ligència artificial en l'observació de la Terra. Tenim més, però per no fer-ho més llarg, comencem pel primer. El primer que tenim és el cas dintre de Catalunya, que és la generació del mapa de cobertes, de tipus de cobertes. Aquí teniu l'exemple del mapa de cobertes que dintre de l'institut està generat de forma manual, amb experts en fotointerpretació, però que amb les 41 classes amb les que treballem nosaltres, que són moltes, requereix més o menys un temps de treball de 4 anys per actualitzar aquest mapa de cobertes. Aquí clarament és un cas típic i perfecte per aplicar la intel·ligència artificial i en aquest cas més el deep learning. I és el que estem fent a l'institut. Aquest treball que ha sorgit dintre d'un doctorat industrial, de manera que nosaltres també intentem dintre de l'institut impulsar tota aquesta recerca en una de les branques que nosaltres podem aprofitar, que són els doctorats industrials. I a partir d'aconseguir una gran quantitat de dades, que són les que tenim ara actualment, de diversos, en aquest cas estem fent servir dades de satèl·lits de Copèrnicus Sentinel-1, de radar, de Sentinel-2, i després també estem fent servir l'ortofoto de l'institut, que és un vol aerotransportat, en el qual tenim tota l'ortofoto de molta qualitat, i també informació topogràfica de diversos tipus d'informació, d'elevacions, de pendents, etc., que estem introduint dintre de l'algoritme, i amb una xarxa neuronal multiresolució generar aquest producte final. Clar, això què ens porta? Ens porta a crear realment un nou producte. Si nosaltres volem substituir el mapa de cobertes que tenim aquí a l'esquerra, original, generat per fotointèrprets, pel nostre mapa de cobertes generat amb Deep Learning, hi ha coses que canvien bastant. El mapa de cobertes generat de forma manual és un mapa de cobertes generat en polígons per un humà, etc. El mapa que nosaltres generem amb Deep Learning, amb aquestes dades d'entrada que us he dit, és una segmentació píxel a píxel. Realment, si mirem en aquests casos de l'esquerra i els casos de la dreta, des d'allà on esteu asseguts, s'assembla molt, no? Està superbé, ha quedat superbé. Sí, no, queda molt bé. Però són productes diferents. Són productes diferents, realment. I aquí és on ve un punt important dintre del món de la intel·ligència artificial, des dir, estem creant nous productes, però també de manera que hem de canviar la nostra ment una miqueta. És un producte diferent, segurament és probable que no sigui tan precís com un generat per als humans i amb una sèrie de dades, però què passa? Que aquí a l'esquerra tenim un mapa cada 4 anys i a la dreta tenim un mapa que el podem tenir cada cop que tinguem dades noves. És a dir, cada pocs dies llences i en unes hores tens el mapa. De manera que hem de canviar una miqueta la ment en aquest sentit per passar d'aquests productes, que és una miqueta una institució com l'Institut Cartogràfic que ha de fer, de passar d'aquests productes més tradicionals a nous productes que seran diferents però que aportaran molt i una capacitat d'actualització, etc., impressionant. El segon cas d'ús que us volia mostrar ja està més enfocat en el que seria l'estudi de sèries temporals que nosaltres tenim. Nosaltres a l'Institut també fem una monitorització contínua del territori català amb interferometria radar
Això és una tècnica amb satèl·lit que et permet, sobre una gran quantitat de punts de mesura sobre el terreny, ser capaços de mesurar les sèries temporals de moviment. És a dir, que amb un satèl·lit a 800 quilòmetres de distància de la superfície són capaços de mesurar mil·límetres de moviment. Llavors, nosaltres estem fent això, però clar, sobre el territori català tenim milions i milions de punts de mesura. Crec que no tenim treballadors suficients a l'institut per mirar-nos tots els punts i mirar què està passant sobre el territori. De manera que aquí és un altre cas molt interessant per aplicar tècniques d'intel·ligència artificial. I aquí teniu un exemple de... Això no hauria... Aquest joc no l'identifiqueu, veritat? No hauria de poder posar això. No, això és conegut, no hi ha cap problema. Aquí teniu un exemple d'una zona on tenim els punts vermells, és on s'està movent el terreny. Aquesta és la sèrie temporal d'un dels punts, per exemple. Aquí veiem que en aquesta zona del territori, durant l'estiu, el terreny baixa més de 2 centímetres o 2 centímetres, depèn. I després a l'hivern torna a pujar. Això és el moviment en mil·límetres que podem mesurar des d'un satèl·lit de com va. I això és cada any. A un estiu baixa, puja, baixa, puja. És com una muntanya russa. Clar, aquí què està passant? Suposo que ja us ho imagineu, no? Això que no ho havia de dir, que és Cambrils, no? Aquí hi ha moltes piscines, no? I a l'estiu què passa? Que necessiten omplir totes les piscines, no? I tot tema d'oci, no? D'això. Què està passant? Estan extraient l'aigua dels aqüífers de la zona. I aquesta extracció d'aigua fa que el terreny baixi. I baixa 2 centímetres, sí, en tota aquesta zona d'aquí. I després què passa a l'hivern? Ja no volem banyar-nos a les piscines, de manera que ja no s'extreu aigua dels aqüífers, ve una miqueta a l'època de pluja, es recupera i el terreny puja. Això per aquesta raó estan en aquesta zona una mica marejats, perquè van baixant i pujant. No. És més seriós el problema. Llavors aquest problema pot afectar les infraestructures que hi ha a la superfície i sobretot a la salut dels nostres aqüífers. Doncs això va sorgir llavors una aplicació en la qual es van presentar en un concurs de l'ESA, de l'Agència Espacial Europea, que van guanyar per crear una aplicació amb intel·ligència artificial que, agafant tots els núvols de punts que tenim de mesura sobre Catalunya o sobre el món, com tu vulguis, sigués capaç d'aplicant una sèrie de tècniques d'intel·ligència artificial, detectar aquests patrons i posar el focus d'atenció en aquelles zones on tenim identificat aquest tipus de patrons de moviment. De manera que això ho podem aplicar al seguiment d'explotació d'aqüífers. De fet, tot això ha desembocat en treballs amb l'Agència Catalana de l'Aigua per fer una monitorització contínua de tot el territori amb aquestes tècniques i ser capaços de detectar totes les zones on s'estan explotant els aqüífers, sobretot en pous il·legals, que no estan identificats de manera que poden portar més problemes. Canviant una miqueta de tema, ja amb el tercer cas d'ús que us volia presentar, és a partir d'un altre doctorat industrial que s'està fent, que és fent servir dades LIDAR per detectar torres d'alta tensió. Aquí, sobretot ara, el que estem treballant amb una gran millora és amb el nou LIDAR que tenim a l'institut, que té una molta major densitat de punts de mesura que el LIDAR antic, i a més té una càmera i tenim informació de color, que dona molta més importància a les dades que tenim. I llavors, un altre exemple de cas d'ús que abans fèiem o que es feia manualment o quasi manualment amb el núvol de punts, la detecció, l'extracció d'informació de les torres d'alta tensió, ara passar
a fer-ho amb una arquitectura com aquesta, una Point Network que fa servir núvols de punts en 3D i amb aquesta arquitectura de Deep Learning ser capaços d'entrenant la xarxa, ser capaços de detectar, d'extreure les torres d'altatació del que seria el background, el que serien altres elements. Això fent-ho fins i tot amb torres que tenen més o menys punts, funciona molt bé. I llavors tenim un sistema automàtic que processa tota aquesta gran quantitat de dades per obtenir aquesta classificació, que en el futur es pot estendre a altres tipus d'objectes o elements sobre el terreny. I ja per últim, el quart cas d'ús, tornant una miqueta al tema de sèries temporals que us volia mostrar, que fem a l'institut, hi ha un tema relacionat amb l'agricultura. I en aquest cas fent servir imatges de satèl·lit, de Sentinel-2 per exemple, i paràmetres biofísics, com detectar l'estat fenològic dels nostres cultius per diferents aplicacions. En aquest cas el que fem servir és, com en el cas que fèiem de les sèries temporals de moviment del terreny, fer en aquest cas utilitzar les sèries temporals de les dades, d'aquests paràmetres biofísics. En aquest cas estem fent servir el LEI, el Leaf Area Index, per detectar les situacions en cada moment dels nostres cultius, per exemple. En aquest cas fem servir un procés gaussià i una doble sigmoide per detectar en cada cas quan és el pic del cultiu, i no només el pic, sinó l'inici i el final de totes aquestes dades que tenim de cadascun d'aquests cultius. Això pot portar a ser capaços de fer una classificació sobre tot el territori, en aquest cas de Catalunya, de cultius simples i cultius dobles, o sigui, camps de cultiu que es fan servir una vegada només a l'any o que es fan servir 2 vegades, etc. Això es pot donar un mapa com aquest. En una època de l'any, no només amb aquestes tècniques de detecció de sèries temporals, es pot donar informació no només de si és simple o doble, sinó fins i tot de quan és el màxim, en quin moment s'estan operant aquests cultius i estan en el seu màxim creixement. I ja per acabar, com us he mostrat abans, us volia presentar, i ja una miqueta en relació a la presentació anterior del tema dels challenges, etc., que dintre de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya hem posat de disposició oberta de tot el públic i tota la comunitat científica el KTLC, que és un set de dades de molta qualitat que hem generat, amb dades multiresolució, Sentinel-1, Sentinel-2, ortofoto i tots els mapes topogràfics de l'Institut, juntament amb les etiquetes del mapa de cobertes que us he comentat abans, de 41 classes, del 2018. Això ja està publicat al Nature Scientific Data, ja està obert a la comunitat científica perquè s'apliqui, sobretot en el tema de mapa de cobertes, però està obert a altres aplicacions que us puguin interessar i que puguin sortir d'aquest. I és un exemple de set de dades d'alta qualitat, és a dir, és superfàcil d'utilitzar, hi ha tutorials, dintre de la web hi ha tutorials de com fer servir totes aquestes dades i exemples de classificació, i la nostra idea és posar el nostre granet de sorra dintre de la comunitat de la intel·ligència artificial de
poder disposar de set de dades d'alta qualitat. Aquí sobretot el que tenim, la gran qualitat és l'etiquetatge que tenim, que és un dels grans problemes que ja hem comentat durant aquestes sessions dintre de la intel·ligència artificial. I amb això ja ha estat. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Òscar, per la presentació de tota la feina i tots els casos d'ús que feu des de l'Institut Cartogràfic. Volia preguntar si algú tenia algun dubte, alguna pregunta. Hola, soc en Marc, d'AD Telecom. Jo tinc un dubte sobre, abans has mencionat la tècnica de l'escaneig amb el LiDAR i volia saber quina havia sigut la complicació, si hi havia alguna dificultat de geolocalitzar el que era l'escaneig amb les imatges d'òrbita, potser. Aquí tenim la persona, jo no experta. Aquesta és una qüestió més tècnica, no sabria respondre perquè no he treballat exactament en el projecte. No sé si la Mariona, que és la que està treballant en aquestes dades, et pot respondre aquesta qüestió tècnica. No, o sigui, la pregunta era que a l'hora de fer l'escaneig amb el LiDAR, dels punts en 3D, si hi ha hagut alguna espècie de problema en localitzar amb les dades de satèl·lit les que hi havia amb el LiDAR, o sigui, el que era la localització. Actualment només estem treballant amb dades LiDAR. Per tant, el nostre següent pas sí que és fusionar les dades satèl·lit amb dades LiDAR i ens trobem amb aquest problema que dius. I clar, les dades LiDAR tenen molt més detall, 10 centímetres, i les dades satèl·lit potser de diversos metres. I és una cosa amb el que hem de treballar, encara no hem treballat, així que de moment no et puc respondre.